En aquesta primera etapa del franquisme trobem un segon període anomenat immobilisme i primeres transformacions, que va des de 1943-44 fins a 1959. Repassarem primer de tot les característiques generals del règim. Trobem que entre 1939 i 1975 políticament Espanya està dominada per una dictadura, que és la concentració del poder en una sola persona, sota el general Francisco Franco. L'origen d'aquesta la trobem en el decret de l'octubre de 1936 de comandament únic i rectificat el 9 d'agost de 1939 per tal de reforçar-lo. Aquest decret nomena Franco com a comandament suprem de l'exèrcit, el Generalísimo, i que els dos poders polítics bàsics, legislatiu i executiu, recauen sobre la mateixa persona. En quant a la ideologia, caldria destacar tres idees clares: el manteniment de l'ordre públic a través de l'exèrcit, l'exaltació del nacionalisme espanyol amb el centralisme sent centralista i la importància dels valors del catolicisme conservador. Les característiques pròpies del règim de Franco són el govern de manera directa i personal, sense haver de delegar res, i que no siga cap partit polític per no caure en els errors del passat. En quant a les constants que defineixen el sistema són ser contrari a la democràcia liberal parlamentària, eliminant els partits i sindicats, a excepció del partit únic de la Falange Espanyola Tradicionalista de les Jons, i eliminar els principis liberals amb tant les llibertats individuals com les col·lectives. A més, fa la persecució de qualsevol manifestació nacionalista, sigui basc, gallec, català, començant sobretot per la llengua. Per tant, el podem resumir com anticomunista i antiseparatista. Per dur a terme aquestes ideologies, crear tot un seguit de lleis, sobretot durant els primers anys del franquisme. Aquestes són filtres, és a dir, que la següent reforça l'anterior, perquè així tots els derrotats, tots els contraris, tota l'oposició puguin ser jutjats. Trobarem la censura, la llei de responsabilitats polítiques, que legalitza la repressió als perdedors, la ley de represión de la masonería y el comunismo, que es más de lo mismo, i la llei de seguretat de l'Estado. Centrant-nos pròpiament en aquesta etapa, trobarem que parlarem una mica de la política internacional, ja que és molt important tractant-se d'aquests anys. Primer de tot, trobarem aquest bloqueig internacional que, tot i que torni la divisió azul i s'hagi declarat Espanya com a neutral, no li servirà de res, ja que aquest gir del règim es fa perquè durant el final de la Segona Guerra Mundial hi ha una forta oposició internacional a aquells que van donar suport a les potències de l'eix. Per aquesta oposició fan un bloqueig internacional. Al gener de 1946, l'Aliança fa un comunicat en el que es posa en dubte la legitimitat del règim franquista i s'expressa la seva esperança que l'oposició interior al franquisme acabi amb aquest règim. I al desembre de 1946 la ONU fa una declaració solemne condemnant el règim polític espanyol i demanant als estats que trenquin les relacions diplomàtiques, fent així un bloqueig econòmic que portarà el règim al col·lapse. En quant a l'oposició de l'exili, intenten mantenir aquesta pressió per poder fer caure el govern. I l'oposició interna, que serà molt poca, seran grups de guerrillers que inicien una resistència armada a les muntanyes, com són els maquis, que veiem en aquesta imatge. Trobem aquells que defensen que torni Joan de Borbó com a pretendent del tro, i aquest aprofitarà la situació per fer un manifest on explica la implantació de la democràcia i la monarquia a Espanya. És el manifest de Lausana, el dia 19 de març de 1945. La reacció de Franco és mantindre la duresa a partir de la propaganda del règim que transforma aquesta oposició com un atemptat directe a la població espanyola, essent així un nacionalisme exagerat. Al desembre de 1946 hi ha la manifestació a Madrid, on l'exèrcit i la Guàrdia Civil comença a fer neteja, sobretot en els maquis. Un altre punt important dintre de la política internacional és la Guerra Freda, del 48 al 55 aproximadament, que la situació comença a ser molt tensa a Europa. La Guerra Freda salvarà el règim de la situació de bloqueig. Trobem que hi ha dues potències que dominen el món, per un costat els Estats Units, que defensa la democràcia, i per un altre costat la URSS, que defensa el comunisme. Veiem una oposició tant governamental com econòmica. El 1948, la política exterior nord-americana gira al voltant de l'anticomunisme
i recerca aliats. Tot i que Espanya no és democràtica, que realment era el que volien fer, aquesta es definia com anticomunista, així que van com absorbir-la. Que a més, estratègicament està molt ben situada, van aprofitar-ho i van ajudar les relacions amb el president americà Harry Truman. Va haver-hi com un procés d'integració durant el 1949 cap al bàndol dels Estats Units, acabant amb el bloqueig internacional. En primer lloc, l'octubre de 1950, les Nacions Unides aixequen aquest bloqueig. Al gener del següent any es restableixen les relacions diplomàtiques. Al setembre de 1953 signen els Acords de Madrid, on els Estats Units ajudarà econòmicament a Madrid i a integrar-la a canvi d'unes bases militars en territori espanyol. I per acabar, el 1955 marquen les bases militars nord-americanes en territori espanyol com a membre de ple dret. Un altre punt és el sistema polític. Trobem que parlarem dels governs, de la democràcia i el camí cap a la monarquia. L'any 1943, aquest par de governs són sobretot esmentar 4 personalitats importants. Trobem que al 43 els governs tenen l'objectiu d'allunyar-se d'Alemanya i apropar-se als aliats. I per tant els ministres d'Exterior ja no seran pro-alemanys i un dels més importants és Alberto Martín Hartajo, el 1945, que per aturar aquest bloqueig s'apropa als Estats Units, com ja hem parlat abans. També s'aproparan alguns estats, com per exemple el Vaticà, que reconeixia el bàndol franquista, amb Pius XII, el papa de Hitler. I un altre personatge polític important serà Carrero Blanco, que el 1951 serà com una figura clau, però políticament realment apareixerà el 1956 i prendrà molta més importància durant la segona etapa del franquisme. D'altres importants trobem dintre el grup de tecnòcrates de l'Opus Dei com a Laureano López Rodó. Un altre punt important és la democràcia orgànica. El règim comença a incorporar-se al grup americà i comencen a abandonar tots els símbols feixistes que durant l'etapa blava exaltaven perquè el bàndol feixista europeu, com si diguéssim, ha perdut aquesta Segona Guerra Mundial. El 1945 comencen a haver-hi tot un seguit de reformes polítiques per fer front al bloqueig, netejant la seva imatge. El resultat és una democràcia orgànica, és a dir, que el poder no tindrà el poble, que és el que seria pròpiament una democràcia, sinó que estarà com organitzat a partir d'organismes. El 1948 es promulga una síntesi de lleis, una agrupació de lleis, que és Ley de Principios de Movimiento. D'entre aquesta síntesi trobarem lleis com la Ley de Cortes del 42, que creen unes Corts com a assemblea consultiva. El Fuero de les Espanyoles, del 1945, que declara els drets que garanteixen les llibertats als aliats de l'Estat i sense sobrepassar el límit de la llei. Una tercera, la Llei de Referèndum, de 1945, quan el govern vol aprovar quelcom important, el porten al referèndum del poble. Ha estat més conegut com el referèndum del sí o sí. I la darrera, la Llei de Bases del Règim Local, del 45 al 48. Per tal d'escollir ajuntaments, s'escollen els representants, però només poden ser de 3 grups. Per un costat, les famílies, els sindicats i les entitats de diversos àmbits. Per tal de ser el candidat necessites el vistiplau del governador civil i es fa tot en una llista tancada. Tot això es fa una mica per semblar una democràcia de cara, per un costat, al bàndol dels Estats Units que els estan ajudant i de cara a netejar la seva imatge feixista. Però veiem que tot és un engany, és una màscara. Vull dir que aquestes lleis porten parts que no tenen el referèndum del sí o sí, els drets i llibertats sempre que no et passis de la llei. És a dir, que al cap i a la fi és com si no haguessin fet res. Cap a la monarquia és... El 1943 trobem que, com ja he dit abans, de l'oposició que vol que retorni la monarquia a Espanya, trobarem diferents grups monàrquics que tenen com a figura a Joan de Borbó. Al setembre hi ha un grup de militars monàrquics que li reclamen a Franco que la restauri.
El representant, el 19 de març de 1945, signa aquest manifest de Lausana, com ja he explicat abans, però a causa d'això, Franco i Joan de Borbó trenquen les seves relacions i Franco tenia claríssim que havia de restaurar la monarquia, que eren les seves idees, però quan ell volgués. És per això que el 6 de juliol del 1947 fan la Ley de Sucesión a la Jefatura del Estado, però per les males relacions que tenen, al març de 1948 hi ha una relació entre Franco i Joan de Borbó que pacten que hi haurà una monarquia, que el rei no serà ell, y malgrat això li fan jurar los principios fundamentales del movimiento. I té claríssim que segurament el que serà rei serà el seu fill, Joan Carles de Borbó. En quant a l'economia, les transformacions econòmiques, veurem tres aspectes. Per un costat, la misèria, per l'altre costat, l'ajuda dels Estats Units, que això comportarà aquest inici de creixement. La misèria entre 1943 i 1951 es manté igual, segueix tot misèric, amb l'existència d'extraperlo, el mercat negre, amb la creació de la INI, intenten augmentar aquesta indústria. En 1944-46 fan Endesa i Ener com a indústries d'energia, Enasa en quant al transport, en 1946, Ensidesa de la siderúrgia, en 1949, i la SEAT, que és una filial de la Fiat, el 1950, en quant a transport. Amb aquestes indústries trobem que es comença a intervenir el capital estranger, acabant així una mica amb l'aïllament. Tot i això, el que realment comportarà una recuperació econòmica serà gràcies als Estats Units i al seu pacte, que va unit a la ideologia. Els Estats Units comença a recuperar tots els seus països que es van afiliant quan el món es va dividint en dos blocs a partir del Pla Marshall del 48-50 aproximadament. Però oficialment no és el que envien a Espanya, perquè Espanya no és una democràcia, no s'hi volen ficar tant en la seva economia. I el que fan per sortir la misèria és Eisenhower i Franco signen els acords de Madrid al setembre del 53, on els Estats Units promet una ajuda econòmica, cedint crèdits per comprar coses bàsiques, sobretot per comprar amb els americans, i per les donacions d'aliments que va fent la gent, que juntament amb les bones collites espanyoles acaben amb aquesta misèria. En canvi, Espanya promet cedir unes instal·lacions per a les bases militars nord-americanes, com ja hem esmentat en la política internacional. Això comportarà un inici del creixement econòmic. Els factors que provoquen que Espanya iniciï aquest creixement seran aquestes ajudes dels Estats Units i un cicle de creixement econòmic europeu amb una obertura comercial, és a dir, per un costat les ajudes dels Estats Units, les bones collites que tenen i l'obertura europea que comportarà gràcies al ministre de Comerç, que també canvia aquesta política econòmica, Manuel Arburua, fa arribar a un paradís econòmic. Aquest paradís provoca que entre 1955 i 56 hi hagi una inflació i, per tant, els obrers, que ja estan més acomodats, ja no hi ha tanta misèria, comencen a fer reivindicacions salarials i que la balança comercial sigui negativa. Portant que el règim, juntament amb els tecnòcrates de l'Opus Dei, modifiquen la política econòmica espanyola fent el Pla d'Estabilització del 59, creant una base sòlida per poder arribar i competir a nivell europeu. Aquest pla d'estabilització tindrà molta importància en la segona etapa. El 1940... ara trobarem una mica els inicis de la protesta social, la política social que hi ha. Trobem dos aspectes a comentar. Per un costat, les primeres agitacions, per l'altre costat, la reacció del govern vers aquestes agitacions. A mitjans del segle XX, la població espanyola ja no està tan resignada i comença a protestar. A Barcelona es fa aquest primer moviment de protesta el 1951, que s'inicia amb un boicot per la pujada del preu del bitllet del tramvia, ja que a Madrid era més barat, i el boicot tracta d'una vaga del tramvia, tot i que no és dels funcionaris del tramvia, sinó és per part dels usuaris. Entre el març i l'abril
es viu un ambient molt tens que s'intentarà acabar amb les intervencions de la policia fins al maig. Les conseqüències més immediates seran les destitucions dels càrrecs públics, com el cap de policia o el governador civil, la quantitat de detencions que són acusats d'organitzar la protesta, sobretot els militants comunistes i clandestins d'organitzacions obreres catòliques. Es segueixen fent vagues, sobretot al País Basc i a Catalunya, que paralitzen les indústries, impliquen els obrers, tot això gràcies a que la gent ha començat a perdre la por a demanar i a protestar, ja que ja no estan en una situació de misèria i per tant la seva preocupació ja no és aconseguir un tros de pa per menjar, sinó que ja comencen a estar més acomodats, l'economia s'ha reactivat i per tant tenen capacitat de reivindicar alguns drets i algunes economies com els salaris. La reacció del govern serà que amb el conflicte aquest dels 50 hi ha tot de modificacions legislatives per part dels polítics tecnòcrates de l'Opus Dei. Aquestes modificacions trobem, per exemple, l'enllaç del sindicat del jurat d'empresa, que és que els treballadors són escollits pels seus companys per tal d'evitar que no hi hagi conflictivitat, farà mediador entre amos i treballadors. Al 1954 hi ha les primeres eleccions i en general surten escollides persones compromeses, sobretot que eren militants clandestinament del Partit Comunista o siguin d'organitzacions obreres catòliques com de les JOC, que són Joves Obrers Catòlics, o de les OA, que són Hermandades Obreres de Acción Catòlica. Al 1956 el govern renuncia a fixar els salaris i a partir de llavors el salari sorgeixen a partir de la reunió entre empresaris i enllaços sindicals, que tan sols marquen, el govern tan sols marcarà el salari mínim i per tant d'aquesta reunió sorgirà més o el salari mínim. A partir de llavors hi ha una nova política social, comencen a millorar les relacions amb l'objectiu de reactivar l'economia. El govern deixa una mica de costat aquesta economia dirigida del principi i comença a deixar més llibertat.